Va néixer el 44, abans era un club de futbol, que era el Juventus, i per missió d'en Pedro Gomila i el Pater van fer la secció de baloncesto. Bueno, els cestos d'aquesta pista normalment eren de ferro, però els postes eren postes de telèfon que estaven tirats i s'aprofitaven, s'aguantaven, perquè Déu volia, però s'aguantaven. Aquí va venir Joan Hurtado. Joan Hurtado, que era mariner, i era un jugador que venia de Barcelona i jugava en la selecció diocesana de Catalunya. Hi havia una diferència enorme en el que ell ens ensenyava el que nosaltres fèiem. I allà vam partir de la base de saber un poquet del bàsquet com anava. Quan vam començar a jugar nosaltres, l'any 54, cada un anava de les seves, no n'hi havia coneixement ni res. La pista era de terra, que si feia 4 gotes era fang tot, feies botar la pilota aquí i se n'anava per allà. Havien de marcar les retxes en calç. Havien de marcar les retxes en calç. Les pilotes eren aquestes de cuero cosides, que botaven així com volien. I van perdre 120. 121 a 20. 121 a 20. Desgraciadament, havien crescut massa. Hi havia 3 torres, que eren Aguiló, en Casasnoves i en Cortès, que havies d'emprar moltes colzos per llevar-los. De calor no en tenia gens, perquè allò era aigua gelada, aigua calenta no sabien què era allò. I haguessis vist el vestuari. No, i quan no hi havia dutxa, anàvem a safreig de l'amo. Sí, sí.